Kiko Germain no tenia clar què volia fer amb 19 anys, així que va decidir marxar a Uganda sense bitllet de tornada. Només va necessitar uns mesos per crear la ONG Petits Detalls, dedicada a projectes en favor dels drets de la infància i l'empoderament de les dones. Avui parlarem de tot això i, òbviament, sobre el postureig solidari que es marquen els i les influencers a les xarxes socials. Què en penseu, vosaltres? Tenia jo ganes de dir això. Kiko Germain, benvingut a Motzeta. Moltes gràcies, un plaer. A més, moltes gràcies a tu per estar aquí avui amb nosaltres, perquè entre Uganda i Barcelona tens un lío que no pares. Bueno, sí, per sort, que segueixi durant molts anys. Kiko, hi ha una cosa a la teva història que a mi em sembla molt especial, i és que tu, amb 14 anys, mentre tota la resta de gent estàvem encara a la parra, tu vas decidir fer un viatge a Palestina i a Egipte. Des d'aleshores, tu ja volies canviar les coses? Jo també estava bastant a la parra, als 14 anys, sí, una mica com tothom. Passa que jo tinc la sort de tenir una mare que tenia realment la voluntat de demostrar-me, tant a mi com a les meves germanes, que en el món no només hi havia la realitat que nosaltres portàvem vivint des de petits, sinó que hi havia altres realitats que era important conèixer. I quan veus tantes coses en el món que són injustes i veus tantes coses en el món que t'agradaria que no hi fossin, doncs sempre neix en tu, jo crec que en la gran majoria d'éssers humans, les ganes de canviar-les, no? Clar, dius, amb 14 anys a Egipte i més tard a Palestina. Tu ets conscient que això ho vas poder fer o vas tenir més facilitat perquè ets un home? Jo sóc la viva imatge del privilegi d'haver nascut home, d'haver nascut en una família no rica, però que amb recursos, i al cap i a la fi té molt menys mèrit que jo faci això que no que ho faci altra gent que segurament ha tingut menys privilegi, i per això també des de Petits Detalls donem molt la tabarra i som molt pesats en dir que aquí els protagonistes no som nosaltres, que hi ha gent ugandesa que ha nascut amb menys privilegis i que té les mateixes ganes de canviar les coses i que de fet les canvia molt millors que nosaltres, i crec que aquesta és la gent que té mèrit. Tu amb 19 anys decideixes agafar un vol d'anada a Uganda. Per què Uganda? No hi ha una raó. De fet, jo volia marxar a l'Índia i marxo a Tanzània perquè hi havia el contacte d'una persona que tenia un projecte i que em va acollir, i per això vaig marxar cap a l'Àfrica, i al final és el resultat d'una sèrie de casualitats, no hi ha una voluntat real d'acabar la meva vida a Uganda. Ara sí, en aquells dies no. Unes casualitats que et van portar fins i tot a crear la ONG Petits Detalls allà. Quin és el projecte o projectes que feu sobre el terreny? Els projectes són molts, però jo diria que Petits Detalls és una associació de gent jove catalana que té l'objectiu de donar la possibilitat a gent ugandesa que tiri endavant els seus projectes. Això què vol dir? Que nosaltres el que estem fent és donar suport a dones ugandeses, perquè sempre treballem en projectes liderats per dones, i els estem donant la possibilitat que els seus projectes tirin endavant. I amb el temps hem tingut la sort de poder seguir treballant, i ara mateix, a part de l'orfenat, tenim dos projectes principals. Un que neix de la convicció de que l'educació és un dret universal al que tots els nens i nenes del món han de poder accedir, i el tercer projecte neix també d'una dona ugandesa, i el que estem fent és empoderament socioeconòmic de dones ugandeses a través de cooperatives d'estalvi. Aquestes líders socials amb les que treballeu allà a Uganda són l'Estela, la Deura i la Anet. Correcte. I avui tenim un vídeo on elles mateixes, ens expliquen qui són i què fan. Atenció. My name is Aunt Stella. I'm the coordinator of Mpenzi Children's Home in Jinja, Uganda. We exist to create a just society with the equality of opportunities for orphans, vulnerable children and youth in all spheres of life, including education, healthcare, love in a secure and enabling environment. I'm Annie Chinjua. I coordinate the Smiles for Luka project, a Ugandan project whose aim is to develop community primary schools with the objective of promoting equal access to education in the local district, and create awareness in the communities about the importance of educating children, both boys and girls, having equal opportunity in access to education. My name is Mutes Evera Christine. Messi being a project means it is a project whose aim is to empower women socially, economically, and psychologically.
The situation of women in Uganda calls for very many solutions, hence the Gomesi. Women are seen as insignificant. They do domestic work that is not paid for. They produce children. They're used as sex machines by their husbands. And above all, most women in the rural areas depend on money that husbands leave home. We also teach them their rights because our aim is to fight for the women's rights. We teach them advocacy. We encourage them to know their rights, how to protect them, to protect their rights, how to defend their rights, such that at the end of it all, their rights are not violated. Gomesi is a necessity for the women in Uganda. La veritat és que són molt potents, són 3 dones meravelloses. Jo crec que l'important és treure la conclusió de dir hi ha molta gent molt potent, africana, amb molta capacitat de liderar el seu propi futur i a part tenim la possibilitat de feminitzar el lideratge d'una manera real, des d'una perspectiva de gènere i feminista, que realment jo crec que és una de les maneres amb les que canviarem aquest món. Al llarg dels anys hi ha hagut moltes crítiques sobre aquesta cooperació internacional. Aleshores, vull plantejar-te 2 d'aquestes crítiques perquè tu em donis la teva opinió. La primera d'elles, ara apareixerà en pantalla, llegeixo textualment, diu: la cooperació a vegades neix d'un gran paternalisme. S'ha convertit en un mecanisme terriblement autoritari. Això, bé, el que tots entenem com el blanc salvador, no? Què en penses tu d'aquesta crítica? Estic completament d'acord. D'alguna manera nosaltres ens han educat la imatge de que els negres africans són els pobres que necessiten ajuda i nosaltres els blancs som els que hi anem. I això s'ha perpetuat des del món de la cooperació internacional i aquest paternalisme, que al cap i a la fi és racisme disfressat, el tenim tots a dins perquè ens han educat així. Llavors jo crec que hem de poder fer un procés de deconstrucció d'aquesta idea, de desaprendre el que crèiem que era el correcte, per realment entendre que la realitat no és aquesta ni de bon tros i que el desenvolupament real arribarà el dia que el lideri la gent que l'ha de liderar, que són els propis africans, i que nosaltres juguem el paper que hem de jugar, que encara el podem seguir jugant. Jo no estic dient que hagi de desaparèixer la cooperació internacional, però s'ha de reinventar de manera que pugui respectar molt més el lideratge o l'autonomia de les persones africanes en els seus propis països. Et plantejo una altra qüestió. Cal entendre la solidaritat no des d'un punt de vista eurocèntric i filantròpic, sinó com a capacitat d'agència de canvi, com un projecte polític. És evident que els països desenvolupats el que estan fent és treballar als països on tenen interessos, ja sigui econòmics, ja sigui per frenar la immigració o ja sigui per l'explotació del que faci falta. Mentrestant, i sabent que aquest canvi polític està lluny, crec que la cooperació pot jugar un paper molt important sempre i quan l'enfoquem de manera correcta i de manera respetuosa. Quico, jo et plantejo ara un joc de dades. Jo et plantejo unes variables a Catalunya i a Uganda. I m'has de dir una petita frase sobre el tema, el que tu pensis sobre aquest tema en qüestió. Perfecte. Comencem? Sí, i tant. Ok. Primera variable, la natalitat, fills per dona. A Catalunya és de 1,26 a dades de 2019 i a Uganda d'entre 6 i 7 nadons per dona. Per dona en edat fèrtil, sí. Què en penses d'això? Hi ha un aspecte cultural molt important i és que ja la gent realment valora el fet de tenir fills i hi ha altres aspectes que és que la dona no té llibertat per poder escollir sobre el seu propi cos. Llavors, moltes vegades les dones es veuen forçades a tenir els fills que o el marit vulgui o que arribin, no? Parlem d'embarassos infantils i violència sexual. Sí, i tant. Arrel del confinament també hem hagut de començar un projecte d'acompanyament a noies embarassades, noies que tenen 13, 14 i 15 anys, perquè el fet de no anar a l'escola les ha portat a ser víctimes de violència sexual i, per tant, d'embarassos no desitjats. I la violència sexual aquí també és un punt que hem de seguir ajustant. Totalment. Segona dada, atur juvenil. A Catalunya, d'entre 35 i 40%, que Déu-n'hi-do, però és que a Uganda, a dada de 2017, aquest atur juvenil és de 80%. Quico, això a què és degut? Ara mateix la segona població d'Àfrica més jove és la d'Uganda, mitjana d'edat de 15 anys i mig. Estem parlant que el 50% de la població té menys de 15 anys. És un país amb una indústria molt poc desenvolupada, amb molt poc comerç, diguem, i amb molta agricultura, en molts casos de subsistència. Llavors, vol dir que tots els joves estan sense treballar?
no 100%, no tota l'estona, sí que és veritat que la gran majoria de joves no tenen ni una feina estable ni una feina regulada. Jo vull, atenció, que vegis aquestes imatges, Quico. A veure què en penses. Quico, què en penses d'aquest postureig solidari que fan els influencers? Doncs crec que podria ser una arma molt positiva, perquè els influencers és innegable que tenen una capacitat d'arribar a la gent jove que molt poca gent té, i vistes algunes de les actituds que alguns i algunes influencers han tingut, com a mínim a l'Àfrica, crec que no fan més que perpetuar l'estereotip del blanc salvador del que parlàvem abans. Si volem col·laborar amb petits detalls, què hem de fer? Més enllà d'acceptar voluntaris a Uganda, que ja ha dit que no i ja intentem justificar per què no i perquè volem que la gent ugandesa sigui la que faci la feina, sí que tenim un grup de voluntaris a Barcelona i a Catalunya per poder tirar endavant esdeveniments, per poder tirar endavant aquestes xerrades de la comunitat educativa a escoles, per poder muntar qualsevol acte en el que nosaltres vulguem formar-hi part, i cada vegada tenim un grup més ampli que la veritat és que és maco veure com hi ha joves catalans que tenen d'iniciativa pròpia, surten activitats, propostes, esdeveniments que acaben ajudant molt a Uganda. Llavors això sí que a nosaltres ens encantaria ampliar-ho el màxim possible i qualsevol jove que vulgui que s'hi sumi. Tant de bo que aquesta comunitat de voluntaris i voluntàries vagi creixent. Quico, moltíssimes gràcies per la vostra feina i per inspirar-nos a tots i totes avui. No, gràcies a vosaltres també per donar-nos l'espai i per poder xerrar. Us ho agraïm molt. A vosaltres. Moltes gràcies, Quico. Avui us vull sintetitzar i desgranar els aspectes que ha assenyalat el Quico sobre els projectes d'emprenedoria social que es fan en altres països, desenvolupant-se en altres realitats. Primer, és molt important entendre les diferents necessitats i la realitat social de la societat sobre la qual volem actuar. Hem d'observar aquestes necessitats amb empatia i alliberant-nos de la nostra posició privilegiada a l'hora d'analitzar-les, per no caure en una cooperació egocèntrica, sinó fer-ho d'una forma realment filantròpica. Segon, hem de treballar per l'autonomia local. Després del primer projecte que encetem, amb el qual ens involucrem per primer cop en aquella societat, haurem de saber detectar noves necessitats i ser partícips del primer pas dels nous projectes socials que s'hi esdevinguin, sabent posteriorment fer una passa enrere per respectar sempre l'autonomia local. I tercer aspecte del que ens ha parlat el Quico és que un dels nostres objectius ha de ser potenciar el talent local. Hem de ser promotors i impulsors del talent existent en la mateixa societat i ajudar-los a desenvolupar les seves pròpies habilitats perquè puguin liderar els nous projectes i així evitar una posterior dependència que condicioni el desenvolupament i el manteniment dels projectes a l'ajuda internacional.